L'escàndol que va provocar la filtració i denúncia de les bases redactades en perfecte català va abortar este projecte polític antinatural. A la premsa va transcendir, i així es va publicar, que no es podia realitzar la prova del penó davant la impossibilitat de trobar la clau de l'urna on es conserva, quan la realitat és que no necessita cap clau, ja que s'obri per darrere. No podem fer les proves científiques, però sí que tenim les històriques que són igual de rotundes i contundents per demostrar la falsetat de la relíquia. Abans d'entrar a les científiques, a les històriques, abans d'entrar en València, el rei Jaume I havia pactat en el rei Callant, a través del reis Amúleder, la rendició de València a la seva persona i no a l'exèrcit, per a l'exèrcit especialment els aragonesos. Això és molt important. És que València no se guanya en guerra caudita, i se queda el rei, Segons la tradició, els moros van penjar en la torre de Bufat, després del temple, un drap, 3 tires improvisades de burdo paño, posible de la qualtrapa de algún cavall árabe, según Fermín Manto Manrique, imitant a la senyora reial com a prova de rendició i a la vegada, com hem dit, com a vist que aquest territori no es podia saquejar per les tropes per a Catalunya enrere. És a dir, què volia el rei Jaume? A ficar el seu emblema personal. Pues estava dient a les seues tropes que aquest territori que acaba de pactar és d'ell. No podia entrar a saqueig. A diferència de que quan se guanya en guerra, que ja poden entrar a saqueig, estava demostrant el rei, per això fica el seu emblema personal per indicar que aquest terreny és d'ell. Ja l'analitzarem. En el capítol 282 del llibre dels Fets, on no reeixirà, envien a dir al rei Amúleder, que tal que rebasen los cristians que nos traer a Valencia, y que ningún mal o fase, que metesen Nuestra Señora en la torre que ahora es del temple, y dicen que es playa, y nos pone la rambla entre la real y la torre, y combina Nuestra Señora sus en la torre de Escabalcall y del Cabal, en rentar-nos ben l'Orient el programa de nostres fills i besar la terra de la gran mercè que Déu ens ve. És a dir, que quan ell la va veure, ahir va baixar de cavall, va baixar la terra i va ficar. Mai més es va saber d'aquell drap. Alguns el situen en Daroca, encara que el més probable, com ho veurem, és que tampoc siga el que nos estem referint. Només el Daroca veurem que són 2 partes de les que estan cosides. I eren de dos. I no tenim ninguna prova d'aquest penó hasta que el contador de faules, Pere Antoni Beuter, també es va encarregar del Alfredo dels Vellós, com relataren en les províncies, en 2 articles, que ja va dir de que va fer ahir les bares i tal, en sang i relatat, este dos retos. Encargat en el seu centenari en 1638, de fer el tradicional sermó de la conquista, assegura ell. Entonces, hasta entonces no s'havia parlat del penó, ¿vale? Ni se sabia ni res. Asegura que el penó en aquell moment és el que se'n conserva en l'església de Sant Vicent de la Roqueta, el mateix que hicieron els moros en la capitulació de València. A partir de dir-lo ell, 100 anys després, en motiu del tercer centenari, esto es molt bo, en justícia criminal, segurament els millors nichos científicos de los que avui disposa CSI, si no se comprèn, va despenjar el penó i va assegurar que era autèntic donat el seu aspecte d'ell. És a dir, una prova irrefutable per a certificar la seva autenticitat. Jo despenja i dic, és veig, és el penó. Vamos, ni el CSI, ni el Risto, ni el Rato, vamos. I a més, és que és curiós, perquè el penó, en un inici, era blanc, tampoc era groc. El que passa és que el pas del temps, però el que passa és que els sols, aquí és un tot, però bé, però jo bé i és veritat, és autèntic. Allí va pertenèixer fins hasta el segle X, en què la desamortització des de l'Església va passar a la Casa de la Ciutat i en 1855 va quedar a l'actual Ajuntament. Els catalanistes han vist en aquest fals penó
un símbol para identificar-se en els catalans com a contraposició de Nostra Real Senyera en un clar intent de divisió dels valencians. D'ahir que per determinats grupúsculs desorientats i desinformats intenten per tots els mitjos el seu reconeixement a nivell oficial. Però és possible que aquest tros de drap blanc, en pas de temps, en franges blanques, altre un toc groc que li dona un aspecte de més autèntic, sobre el qual es pintaren, perquè estan pintats damunt, les barres roges retallat per dalt fora l'autèntic. L'historiador Antonio Ciencia nos diu en el llibre que diu que el motiu que estiga retallat pot ser perquè la bandera primitiva estiga molt desfeta o que portara inscripcions o pintures per ser una bandera gremial, o inclús que tinguera una franja blava en la corona o un ratpenat pintat, i que deixaren les barres a soles perquè era l'emblema del rei d'Espanya d'aquesta comunitat, si estan equivocats els artistes. Mira, si s'enterasen del que podia, i després entrarem a. Inscripció en castellà, año, que es estil año, 1238, vamos a saber que era el romano. Sí que lo que cuenta la tradició que ficaran els moros com a religió, pues no. Anem a analitzar el que és el més prop que ha estat la falsa relíquia del penó que es pon sense rubor de l'Ajuntament de València del rei en Jaume és el dia que la ficaren damunt de l'ataúd en les supostes restes de nostre monarca. És a dir que saquejaren el monasteri de Poblet, que eren tres ossos i tal, i d'ahir va passar a la iglesia, a la catedral de Tarragona. Entonces, de forma aleatoria, l'abat d'allí va encargar a un tècnic que, bueno, que a veure com ficar-se tots els ossos i no ficar-se dins dels ataúds. Entonces, ara veurem que és molt curiós perquè en l'ataúd del rei Jaume hi ha dos caps. Hi ha dos caps, perquè se sap que en el setge de València li van clavar una fletxa. Entonces, com hi havia dos caps, que tenien dos forats, diuen, pues ¿cuáles? Pues dos, y están estos. Y entonces los osos, Jaume I, para la segunda época, era mal. Entonces el técnico que agarraba los osos más grandes, pues los osos eran de Jaume. Y entonces ante eso, cuando ya esté el técnico, ya, esos osos y tal, y digo, vale, fíjate esto y tal, y la va de ver. Estos son los osos del rey Jaume y yo transformo. Es decir, entonces, que ahora voy a hacer unas investigaciones, a ver si eran esos osos, porque ya sé que no, que habrá alguno, pero ahí van a agarrar todos y el mensaje son los que fijan. Entonces, la realidad es esa. Bien al principio, que como prueba de rendición, como prueba de rendición al rey, que no al ejército de acuerdo y lo pactar, el moros que hincharen la torre de l'Ibufat la senyora Real com ho descriu la crònica. I quina era la senyora Real? Tots els documents, i així com els historiadors que no han patit cap insolació en l'Empordà, certifiquen que l'ensenya real només tenia dos franges. Jaume I tenia com a ensenya seva persona una bandera de 5 barres, 3 grogues i 2 roges, o si preferís, 2 bastons rojos i camps d'or. I aquesta era la bandera de Jaume I, dia. Sí que és cert que en aquells temps es poden observar en distintes representacions banderes en 2, 3, 4, 9, inclús 12 barres. Per això és degut que en el segle XIII no es va regular fins Pere II de València, com veurem, encara no estaven definides les 4 barres. Però el que sí que és paradòxic és que a Jaume I sempre se l'identifica i representa en 2 barres. No obstant, i perquè no n'hi hagi dubtes, anem a analitzar els documents que ho acrediten. Tots els experts coincideixen en que les pintures del castell d'Alconís són de la mateixa època de la conquesta. És més, l'immensa majoria interpreten que representa la reconquesta de València. Hi ha alguna excepció que planteja que podria ser l'entrada del monarca a la pròpia ciutat amurallada de Canís. Per exemple, ja m'ho he dit que podria ser la Canís, però bé, indistintament que siga a Canís o València, però sí que va.
Observant la pintura, es detecta que entre totes les banderes de diverses barres que es reflexen, és a dir, que si voleu, que n'hi ha... És que així no està... no es completa. N'hi ha de 3, de 4, de 9, de 12. Això és el peó. Però que va al costat del rei, que està mirant-lo directament de forma reverència, porta el seu estandard personal en dos mans. També queda demostrat en les 100 pintures trobades el Palau d'Aguilar en Barcelona, avui en el Museu d'Art de Catalunya, les quals representen la conquesta de Mallorca per Jaume I. En les mateixes s'observa que dalt de la tenda de Jaume I flameja l'ensenya real en dos barres. Inclús el seu uniforme també és curiós el tratge que porta el marca en dos barres, com s'aprecia. N'hi ha altres de set, tal, mirad que ni ha de set, ni ha de tal, però en la tenda del monarca, on està el rei, el seu emblema, dos barres. García Moya, en el seu magnífic llibre, tantes voltes comentat, incomprensiblement que l'exponent no haya tornat a reeditar, tractat de la Real Senyera, nos aporta una multitud de testimonis. Entre altres està el que especifica. Uno de los pocos retratos efectuats, es muy importante este documento, uno de los pocos retratos efectuados en la vida de Jaime I es este, las Cánticas de Santa María. Es de 1206 años, desde cuando encara estaba vivo el rey. El cabrete tanto en su traje real como en su trono con las dos barras. Ahora lo anem a analitzar, és que he preferit ficar-lo primer sencer perquè vegeu que jo no m'he inventat res, sinó ara després anem a analitzar-lo que és tractat després anem a analitzar aquest tros, però que forma part de la càntica número 69. Això està fet en temps real, en temps quan vivia Jaume I. I a més està fet per Alfonso X, que era gendre del rei Jaume. La pintura fue encargada y supervisada por Alfonso X, el sabio, rey de Castilla y yerno de Conquistador, el cual no solo conocía el ceremonial aragonés, sino que también la heráldica de su suelo, como así. Además, anem a analitzar. És a dir, que és tractat en les dues parts i veureu, ara anem a analitzar-ho i se podrà mirar. Com està representat el rei Jaume en el seu tratge i com s'identifica en dos barres. ¿Cuál es el tro on està sentat el rei Jaume? En dos barres. De la mateixa forma que Alfonso X porta els seus emblemes personals i el seu escultre de Castellà. Anem a analitzar-ho millor. És que la llum potser no sé en claritat, però després n'hi ha una composició que se veurà millor, però perquè vegeu que no m'inventes. No sé si la llum se ve clar, en dos barres, no? Però queda clar, no? Anem a fer aquesta composició perquè se veja que queda clar, no? És dir que el tratge, tant en el tratge com el tro, on està, senta, que figura dos barres. És el emblema personal del rei, com figura la tenda, quan figura altres coses. És dir que, igual que Alfonso X coneixia tot el ceremonial, a més de la corona d'Aragó, coneixia perfectament, que era de l'època, sabe perfectament quants són els seus, identificant el sobre en el seu. Ya comenté que Jaume I tenía como insignia seva personal una bandera de 5 barres, 3 grogues y 2 roches. Pero tal, el fals Pedro no podía ser una copia de la señora real, ya que fin a Pérez II de Valencia, del primer en 1360 no ficha el número de 4. Es decir, que hasta en 1360 no se ficha el número de 4. Tenéis una imagen que es de los siglos reales durante los siglos
13 al 14 no existe uniformidad en cuanto al número de barras, aunque la auténtica señal real es usada por todos los soberanos de la época. Pero Jaume I dejó un ejemplar perfecto de sello real en plomo, año 1266, con su imagen en el anverso, siguiendo los modelos iconográficos tomados de figuras de antiguos emperadores romanos. Sedente, coronado, empuñando la espada, y en el reverso conquistador a caballo con el escudo de 2 barras sobre los 66 en 2 barras. El sello está conservado en el Archivo Municipal de Valencia y pende del privilegio real número 27. También figura en dos barres les monedes de Jaume I, aixina com també el seguit després de Jaume I d'Alfonso X. Alfonso I, també en 2 barres. Una prova més de la continuïtat de les 2 barres després de Jaume I és la següent. Pedro el Grande, rey de Valencia y Sicilia, muestra en su escudo la señal real de las 2 barras, con el denominado proyectos de la felicidad de Palermo. En él se observa a Pedro II mostrando en actitud soberana el escudo de su nuevo reino. 2 águilas, huellas heráldicas del anterior señor de la isla, el germán Manfredo de Saubía, emparentado con Mauthausen, y 2 barras rojas sobre 3. Es decir, que Kefa incorpora al seu emblema sobre 2 barras. Encara que, com hem dit, des de 1360 no queden fixades les 4 barres, molts són els casos que segueixen apareixent 2. Per exemple, en el quadre de El central de la ploma, de Marçal de Sars, de 1407, és a dir, que després inclús ja estan fixades les 4 barres, encara se siguen pintant 2. Aquesta està la Victòria House de Londres. Tant és així, aquesta és una anècdota molt bona, que conta García Moya que en 1414, ya lo estoy diciendo, de 1360 a 1414, en la correspondencia entre Fernando I y el baile, hay un encargo de tejidos rojos y amarillos que siguen de armas reales. No tenía muy claro si eran 2 o 4 las barras para la señal real cuando le pide aclaraciones, es decir, después de estar fijado, y le pregunta, de baile, ¿cuántas barras serán las rojas y cuántas las amarillas? ¿Y qué ancho cada una de las barras? Eso está en el ACA, el documento tal, es un documento fiscal. Así tenim una imatge del segle XIII, una pintura del templo de la iglesia de San Pastor de Berzenosca, la que també representa un soldat aragonès en 3 barres, és a dir, que estava bien. I en el regne de València, quantes barres tenim? 4? Com el fals penó, i com diuen els catalanistes? Pues no. En memorial dels Consells, de 1375 a 1383, número 10, es replega la concessió de Pere II de València al nostre regne en 1377, especificant perfectament com naix la Real Senyera com a símbol nacional de tots els valencians i no com interessadament per a confrontar-nos en el gust de que siga únicament de la ciutat de València, que naix a tot arreu. Inicialment, els símbols de València era una señal de edificios a forma de señal de agua, edificios a forma de una ciudad. Es decir, que era castell damunt d'una ciutat d'agua. Ese era el primer del regne de València. Les ciutats fortificades sobre l'aigua, possiblement del temps de Jaume I, i encara que es pot veure en la seu. Si aneu a la seu, en la part de la plaça de Mare de Déu, ahí encara està. Que després de la ciutat i el regne adoptaren com a propis el senyal real de bastons i barres grogues i vermelles, és a dir, les 2 barres, com hem pogut comprovar en tots els documents, penons, monedes, escuts, aquells, i que a partir d'aquest moment, i per privilegi del senyor rei, aficiant la dita corona al dit senyal. L'escut de la ciutat, el regne de València, portava ja la corona damunt, al cap sobirà s'hi hacía coronada, i quan el monarca escriga el nom de València aficiarà una corona damunt. También a la bandera de la ciudad y reino se le afixiará la corona mora el pal sobre una franja blau, color blau del qual els antics reis d'Aragó, nostres antecessors, solien en les seus banderes llevar. En dicha añadidura
del sobredicho color azul se sobreponga o entretejan o se pinten en línea recta 3 coronas reales de oro. Eso es un documento del archivo de la Corona de Aragón, que está en la Real Cancillería, y que también lo cita Martí de Viciana en la tercera parte de la crónica. Escantin una sort de veure la magnífica exposició de la dotació valenciana senyera valenciana, la bandera de tots, o con el plan magnífic llibre de Andrés Pitorret i Roberts Correna, podran certificar els passos del manual dels consells. Allí figura, per exemple, és una pena que no es veja molt bé, el portolà d'Angelí d'Ultret de 1339. Està en la Biblioteca Nacional de França. Els documenta la senyera en dos barres. Estem parlant de 1339. Com s'identifica el nostre regne? En 2 barres. Mai de 1000 barres. Però, ara no. Jo he indicat que el primer document que mostra la senyera de 2 barres, jo he trobat documents anteriors a este, jo fica que és uno de 1300. He trobat... Ells diuen que este és el primer document que apareix a l'ast. Jo he trobat, per exemple, este, uno que ara apareixerà, que és anterior. Este és el de decreto tal, que está, este es el 1339, también en 2 barres. Así también, este es el que deia jo, este es de 1320, que es anterior a los que digo en él, que era el primer. Por eso he ficado los 3 cosas los que me figuran en el libro. Pero queda clar que va a ser siempre en 2 barres. N'hi ha uno molt curioso, que és el de... Así de un detall, que també és de